Barcelona ha de ser una ciutat que protegeixi la vida als barris. Una ciutat que garanteixi l'habitatge de tots i totes i que tingui cura del comerç de proximitat, del verd i del patrimoni. Que lluiti contra la gentrificació i on cap veí o veïna acabi veient-se obligat a marxar del seu carrer. Que fomenti el creixement econòmic que aposta per la innovació i la creació de llocs de treball de qualitat i que és considerat amb el planeta. Fins ara, Barcelona havia crescut i s'havia desenvolupat amb unes regles del joc que tenien com a principal objectiu la rendibilitat econòmica. Però ara, capgirem el tauler i canviem les regles. L'Ajuntament de Barcelona està impulsant normatives urbanístiques que donen una sortida a la crisi ecològica i d'habitatge que vivim des de la defensa de l'interès públic. Noves normes perquè l'urbanisme no es faci servir per generar beneficis privats oblidant els guanys comuns. El canvi de les regles no és un concepte abstracte. Són actuacions concretes amb què la ciutat sempre guanya. Com ara l'obligació de construir un 30% d'habitatge protegit en les noves promocions per corresponsabilitzar el mercat immobiliari i lluitar contra l'especulació. Perquè un veí o veïna que es veu obligat a canviar de barri per motius especulatius és, al final, una derrota per tots i totes com a ciutat. O com l'activació del PEUAT i el Pla de xoc contra els allotjaments turístics il·legals, que han permès ordenar i controlar els allotjaments turístics per evitar que el turisme acabi destruint habitatges i ofegant la vida quotidiana de determinades zones de Barcelona. O l'aprovació de diferents plans d'usos en diferents àrees de la ciutat amb l'objectiu de protegir el comerç de proximitat, el de tota la vida, i garantir la diversitat comercial. I moltes més actuacions concretes que aposten per una economia constructiva, no destructiva. Un canvi de regles del joc que també implica repensar àmbits de la ciutat per donar-los un nou impuls, sempre cuidant i protegint el patrimoni i la identitat urbana. Perquè de la mateixa manera que sabem on volem anar, no se'ns oblida d'on venim. Aquesta és la Barcelona que volem. Una Barcelona adequada als nous temps, amable i sostenible. Una Barcelona habitable que faciliti la vida quotidiana dels veïns i les veïnes. Una Barcelona que marqui camí com a ciutat del segle XXI. Superilla Barcelona.